Hola, com estan? Els pèrits del Banc d'Espanya han acusat Rodrigo Rato de mentir. De mentir sobre el veritable estat dels comptes de Bankia quan la va fer sortir a borsa a correcuita perquè tenien por que fes fallida el 20 de juliol de 2011. La resta de la història és coneguda. 347.000 persones van comprar accions sense saber què compraven perquè Bankia havia falsejat els seus comptes. Poc després, el banc va ser rescatat. Ens va costar 24.000 milions d'euros. 24.000 milions d'euros és el pressupost de la sanitat catalana per 3 anys. Rato s'enfronta a un judici amb pena de presó. Posin Bankia a la llista d'atrocitats comeses des del sistema financer contra la gent i que justifiquen que els poders públics vigilin estretament els bancs. Però recordin que Rato i Blesa estaven en una altra llista, a la llista de persones de confiança de José María Aznar. Rato va arribar a ser vicepresident del govern espanyol i va ser el ministre d'Economia durant 8 anys, del 96 al 2004, i va ser director gerent del Fons Monetari Internacional. Rato ha causat un enorme perjudici a la confiança social i a la imatge internacional d'Espanya. No és l'únic. Els que l'han de salvar l'enfonsen. Mentrestant, a Catalunya som en temps de somriures. Somreia ahir Junqueras a TV3 en l'entrevista a Ritme de Terribas i somreia Homs als mateixos estudis aquest matí. Ni Convergència ni Esquerra no volen ser els que s'aixequin primer de la taula de negociacions. Ningú està dient en públic cap paraula que faci malbé l'ambient que cal per arribar a un pacte. Sentint ahir Junqueras, el titular en positiu és, doncs, que segur que trobarem un punt d'acord. Junqueras no vol trencar, de cap manera. Ara, igualment, de cap manera, no vol anar a la mateixa llista que Mas. S'entenia clarament de les seves paraules ahir a la nit. I aquí està el primer gran obstacle. Junqueras no vol allò que Mas troba imprescindible, la llista unitària. Diu Junqueras que la llista única allunya indecisos. Potser sí, però també podríem dir que diverses llistes allunyen altres indecisos. Tots aquells que estan disposats a fer el pas, a votar que sí, si tothom hi posa el coll, si veuen que els partits actuen amb visió històrica, perquè no estem parlant de qualsevol cosa, estem parlant d'arribar a la independència. I en aquest sentit, diverses llistes s'assemblen més a unes eleccions més. No tenen la dimensió excepcional del moment excepcional, de l'objectiu excepcional que és la independència. I el moment excepcional demana una campanya excepcional. Amb diverses llistes, la campanya serà molt més convencional, molt més ordinària, no extraordinària, perquè la temptació de la baralla en campanya entre partits està servida. Amb tot, mirin, aquesta nit The Economist ha tornat a publicar un article sobre Catalunya amb la idea que entre Rajoy, la Constitució i Mas, els catalans ens esperen temps complicats. Amb el degut respecte als col·legues de The Economist, els catalans fa temps que vivim en temps complicats, no és d'ara. I el que estem fent és el que faria qualsevol societat responsable davant d'un problema, que és buscar una solució per ella mateixa, després que les portes de l'estat on viu hagin estat tancades a la cara repetidament. O sigui que és possible l'acord a Catalunya? Sí, totes dues parts diuen que el volen. Com s'ho faran Mas i Junqueras per superar el desacord? No ho sabem, però també sabem que en la política catalana ja estem fora de tot esquema previsible. Hi va haver acord entre partits molt diferents per la data i la pregunta i es va celebrar el 9-N i l'Estat encara no sap si dir-ne referèndum o continuar afirmant que no es va celebrar. O sigui que, ja que parlem del britànic The Economist, podríem acabar readaptant aquella frase de Churchill que deia que tu sempre pots comptar que els americans faran la cosa correcta. Això sí, després d'haver intentat totes les altres solucions. Doncs en això els catalans comencem a semblar americans. Que tinguem un bon dia i un bon pont. La Caixa i Factor Energia han patrocinat l'Ara Bassas.